Del 14 al 25 de setembre s'obre el termini d'inscripció per als cursos de català que ofereix el Consorci de Normalització Lingüística a Lloret de Mar. Són els cursos dels diferents nivells que es poden estudiar a l'Oficina de Català de Lloret i a la Casa de la Cultura, inicial, bàsic, intermedi i de suficiència. L'Oficina de Català també ofereix el curs superiors de suficiència de manera semipresencial i a distància. La finalització d'aquests cursos certifiquen el nivell de català i els graus cursats i s'acrediten amb un certificat homologable i equivalent als de la Direcció General de Política Lingüística. A més, són necessaris i vàlids per a l'informe d'arrelament social i d'integració. Les inscripcions es poden fer fins al proper dia 25 de setembre a l'Oficina de Català, a l'antic sindicat, de dilluns a divendres de 10 a 2 del matí i els dijous de 4 a 6 de la tarda. Els cursos començaran el proper 28 de setembre.